Hello i benvinguts a un vlog del Japó més! I ja l'últim, quina paneta, però bueno, aquests dies us portaré a Tòquio, al Monte Fuji, i tornarem a Tòquio, que seran dies com molt especials. Avui comencem el dia a Ginza, que és el districte conegut per les compres, perquè aquí hi ha totes les flagships havides i por haver, per exemple. Hi ha l'Uniqlo, que acabem d'anar, que he arrasat, de 12 plantes, hi ha el Moji de 7 plantes, que tenen cafeteries, floristeries, bueno, aquí tot a lo grande, però és molt guais. Aquí tenim totes les botigues de luxe, que entre elles es discuteixen qui té l'edifici més xulo de tots, també l'edifici Hermès, que ara no el trobo. Aquí hi ha el Zara, però bueno, ja està plovent una miqueta, ara per ara dic, és el moment d'introduir el vlog, però això que hem arrasat, que mira, estreno just aquesta blazer perquè m'estava gelant al restaurant, però que és mona! Ai, si és que vaig estreno! I res, em sento el Paseo de la Fama perquè aquí el cap de setmana tanquen, però res, us ensenyo el dia i la setmana. Mua! Modelo de revista. Estic molt cansat. Estem morts. Caminar cansa molt. Abans de marxar em penso comprar uns d'aquests. És que quina monada. És que és un paradís, noies. O sigui, amb l'Uri ja hem dit que l'últim dia venim aquí i comprem de tot. O sigui, mira, els palillos al final ens els agafarem aquí. Estàvem com bojos buscant palillos, però dic, és que jo vull algo senzill. Jo vull alguns de fusta que estiguin ben fets i ja està. És que m'és igual si són del Moji. És que mira, a mi aquestes xorrades, el sucre o qualsevol cosa m'encanten. I com que anem a viure junts, doncs estem obsessionats. Però és que mira, aquests coberts són perfectes. Sí, l'he dit a l'Uri, podríem agafar ja el joc de coberts, el pis aquí. És que és tot perfecte, perfecte. És que ho vull tot. Hi ha 7 plantes, 7. Ho provo, tu t'agradaria. No està mal. Està bé. Curiós que vagi a provar el cafè més car d'aquí al Japó que sigui el de Moji. 5 euros. El més car, Que és el preu quasi normal ara a Barcelona, però aquí són més barats. Però anem a provar aquest. Estèric és l'únic que la quantitat està en poqueta. A mi que m'agraden unes bones tasses. Està bé. Massa cafè pel meu gust. M'agrada més llet a mi. Però està bé. Donarem la provat. Per 5 euros no el tornaria a demanar. I aquí tinc la cosa més guapa, que ha demanat un matcha a l'Uniqlo i ja se l'ha pres. €1,50. Està bé. Ni que no hi havia per seure i aquí estem en un lloc que s'està superbé. Hem fet pit stop a l'hotel perquè si no ens llevem molt d'hora, caminem moltíssim i després a la mínima estem cansadíssims i anem a dormir a les 9, 9 i mitja, 10 i no veiem el Tòquio de nit. I avui hem dit, escolta, anem a fer una parada, descansem i sortim al vespre. Llavors ara són les 8 i mitja i anem a fer una volteta a veure si veiem el Tòquio de nit, que hi ha molt d'ambient, sobretot de cotxes tonejats, la gent surt a veure, de gaudir pel carrer i no ho hem vist. La cosa és que plou, però ens talla tot el rotllo. Ara, un segon, podeu mirar les vistes. Bueno, aquesta sóc jo. Les vistes dels gratacels que tenim des de l'hotel. És molt xulo! Bueno, marxem, que portem 3 hores aquí. Vaig estar a vídeo a YouTube del primer vlog, que us he estat aquí rato amb l'ordinador. Però ja anem, vuelta a la marxa. És que m'invento totes les paraules fetes, o sigui, les frases fetes aquestes, me les invento, no sé. Vuelta a la marxa. No sé què volia dir. Crec que la Sara volia dir marxa. Mira quants estímuls en una sola botiga. Pues a tot arreu és així. M'encanta! Que xulo! Tenim poca gana com per anar a un restaurant, així que parada obligatòria al 7-Eleven, escollir algun dels seus entrepans, aquestes coses, el sushi... No sé, tu què t'has agafat? Oh, aquest està boníssim. Mira, aquest està boníssim, que és el que s'ha agafat l'Uri. A mi crec que em ve de gust aquest, que també és superfamós i està molt bo, d'ou. I aquests raros, que jo no els he provat, però també són molt virals. El meu sopar serà aquest, una rice bowl de tonyina amb maionesa, que està boníssim, i aquest entrepanet. 100% a nit heu de venir a la zona de Kawaguchiko, perquè literal és la cara B de Tòquio, en plan, moltes llums, molta vida. És com que la gent deixa de ser com tan ordenada, educada, perfecta, hi ha bars de nit, hi ha de tot, és literalment la cara B. Però posarà molt el té, doncs encara, però a mi m'agrada el té i això és fora. Es que cada loco con su tema. Bon dia, Tòquio! L'Uri us vol ensenyar la recepta del matcha viral d'aquí al Japó. Primer pas, agafar el matcha. Primer pas. Segon pas, el got amb gel. I tercer pas, la màgia. M'ha costat 3,87. Barat no és, però no he de provar què tal. I últim pas. Anem a barrejar una mica, amb cuidado. No passa la canyeta. Crec que encara està una mica congelat.
No sé com pots fer que un Domino's i un Anytime Fitness es vegin estèric, però els japonesos ho aconsegueixen. Portem 2 hores per Tòquio i tot és perfecte. O sigui, estètic, maco, net, no sé, de moment, enamoradíssima. Cop s'ha posat a diluviar. Hem acabat a un mexicà perquè volíem anar a un ramen molt famós aquí a Tòquio, però tenia una cua que hem dit, anem al mexicà. Quines ganes de burrito! De cop s'ha posat a diluviar i diem, sort que estem aquí refugiats. És petitó, però pesa una barbaritat. Tot el que estem menjant al Japó, boníssim. Ja sigui menjar japonès com menjar de fora. Un mexicà, increïble. Estem en busca i captura de les Onitsuka Mexico 66, bueno, la típica Onitsuka Tiger sabateta d'aquest color groc, perquè no sabia si agafar-me d'aquest color i aquest model perquè és massa clàssic, me l'he provat i m'encanta. Què passa? Que està esgotadíssima totes les botigues, la meva talla, el 38, menys la Shinjuku, bueno, que tenim a 45 minuts caminant, o a un quart d'hora en transport públic. I l'Orin diu, va, anem. Queden 3 parells, a veure si en queda, sisplau. I de normal a Barcelona valen 160 i aquí estaven a 90, o sigui, superbon preu, en comparació, clar. Noies, ai, anem a jugar al Mario Kart. Que guai! Mireu, sóc aquesta Princess Treatment, sempre. És jugar al Mario a la vida real. Vinga. Vaig guanyant, vaig primera, Uri. Toma por culo, Uri. Us hem abandonat tota la tarda, que dolents que som, però és que hem anat de compres d'un cantó a l'altre, hem comprat les Onitsuka, després hem anat en busca i captura pel rellotge que s'ha agafat l'Uri, ens ha fet molta il·lusió, és una marca japonesa, que tenia moltes ganes d'agafar-se, així que se l'ha agafat, i estem morts, o sigui, Tòquio és enorme, és enorme. Hi ha diferents vides paral·leles, en plan, hi ha la ciutat de Tòquio, vas al metro i és una altra vida paral·lela, molts semàfors, molts estímuls, o sigui, no sé si heu anat a Nova York, però el Times Square de Nova York multiplicat per 1000, en plan, són tot estímuls, bueno, molt xulo, però això. Hem prat un ramen que teníem ganes de descansar, sobretot, no tan gana, però ganes de descansar. I res, mireu, ens ho posen, que ho muntes tu mateix, i que ens ho anem a muntar i a menjar. Però és que em sap greu avui que us he abandonat completament. Vale, no sabeu, ens passem tot el dia, l'Ori i jo, dient que, o sigui, persones que veiem random pel carrer, a quins personatges s'assemblen, sobretot de... A quina pel·li vam veure Fast and Furious que passa a Tòquio, o sobretot El Juego del Calamar. O sigui, ens passem el dia dient, mira, aquest és el que portava les drogues, mira, aquest era no sé què, tot el dia. El fort és que són clavats, o sigui, per nosaltres són clavats i ens hartem, bueno, és el nostre passatemps. Estem cansats i l'Uri vol anar ja a l'hotel, i no són ni les 7 del vespre. La meva versió fit i fat. I una de les coses que ens ha sobtat més de la cultura japonesa és la lleialtat que tenen. I és que aquí és molt important, i per exemple a la feina fan jornades de 10-12 hores amb hores extra que no estan pagades. Es veu que l'empresa els surt més a compte pagar la multa per fer treballar els treballadors més hores que no pagar-los el salari de més. I també és que nosaltres sí que anàvem pel carrer i hi havia com uns camions o furgonetes que s'escoltaven una música però no sabíem què era. I ens ha explicat que aquí tenen la cultura de que tu quan comences una feina, en plan la teva primera feina és allà on et jubilaràs. Què passa? Que tenen tanta lleialtat amb els jefes i a més que tenen por de deixar la feina. Per què? Perquè quan van a deixar-la és possible, potser és una exageració, però això és el que ens ha explicat el guia, que el jefe potser t'escopeix o et dona una bufetada però et diu que has de deixar tu la feina. Llavors, hi ha empreses que es dediquen a anar per tu a renunciar, saps? I van allà i es planten cara al teu jefe. Però que fort, no? I després, clar, si et canvies de feina, una altra feina, et diu perquè has estat a l'altra feina 20 anys, per què t'has canviat? En plan, ara no et volem. No, deien com si fos poc, perquè aquí lo normal és estar tota la vida. Fort, eh? Sí. I ara? A menjar.
Hem vingut en aquest restaurant on només venen aquest plat. És que no et venen res més, en plan, ni begudes. L'Uri s'ha hagut d'anar a agafar la seva Coca-Cola i portar-se-la aquí. I anem a provar en directe, que és literal arròs, una truita i pollastre arrebossat. I es veu que és el millor pollastre arrebossat, el katsudon de la ciutat. Espectacular, boníssim. Si veniu a Tòquio, obligatori parar d'aquí. Fan el millor katsudon de la ciutat i no es pot gravar res més. És aquí, és que literalment no hi ha cap cartell aquí a la cua. Només es pot pagar en efectiu, com a molts llocs al Japó, o sigui que porteu efectiu, però 8,70 el platet i estava increïble. De debò, o sigui, era com... A mi m'ha recordat quan la meva àvia em feia el tall arrebossat, però clar, aquí doncs, són els reis del arrebossat, com us he explicat vegades, i estava boníssim. Ara, si a algú no li agrada, que no vingui, perquè només venen això. I ara anem a perdre'ns una miqueta per la ciutat, a veure si podem comprar alguna coseta o alguna cosa, i ja està. Noies, aquí a Tòquio hi ha cua per tot. D'aquí res, al meu cumple, l'Uri no em para de dir Sara, què vols? Et vull fer un regal d'aquí al Japó. I jo, Uri, necessito uns cascos, justament. Perquè a mi amb els AirPods impupa les orelles i he de portar uns auriculars així que no tingui contacte directe amb l'orella. Justament, aquests són els que vull. Si no vol contacte directe amb l'orella, directament que no escolti música. Sí, claro. Sortirà més barat. Estem a un carrer que tots són botigues de surf i de street style. I he perdut a l'Oriol. Jo crec que m'aniré a fer un match i ja el deixo aquí. Calla, és que ara no només ara fa surf, golf, esquí, jiu-jitsu i gym. Llavors, clar, qualsevol botiga relacionada amb això hem d'entrar. Si sou amants del thrift shopping o comprar de segona mà, bàsicament comprar vintage, al Japó i Tòquio en concret és el vostre paradís. Jo mai ho he gaudit, vale? O sigui, jo m'he obligat vegades a entrar a botigues i intentar comprar, però m'agobio, tot és diferent, no, és que jo comprant, veig una cosa m'agrada, me la compro, punt, sense històries. Llavors, començar a remenar no m'agrada gens, però si us agrada, heu de venir aquí, perquè sobre diuen que els preus i tot superbé, jo com que no compro, doncs ni idea, però això. I aquí estem a un carrer, al Cod Street, que té totes les botigues així de luxe, bueno, aquest és Coach, per exemple, aquí a l'Adidas, totes tenen cafeteries. És aquest concepte que està arribant a Europa, sobretot a Espanya, sí que ja tenim ocasions, ho veiem molt, per exemple, l'altre dia que vam fer més submergir a cafè. Doncs aquí totes les marques és el seu màrqueting. Vens aquí a l'Adidas, que és xulíssima la botiga, i et fas aquí el cafè aquí fora, la truck aquesta, boníssima. Però tot arreu hi ha la botiga així de luxe, bueno, Adidas no és luxe, però ja ens entenem, i amb la cafeteria, i és guai, no sé. Bueno, una xitxeria on et fan les xutxes fetes a mà. Òbviament hem vingut fins aquí per al matcha. Demanat with extra Nutella. A veure si ens fa cas. Ens acabem de trobar amb aquests gossos que, mira, primer que va maquillat i després que té les ungles fetes. Té les ungles fetes. Mira, vol el micro. Que mono. Un dia més hem trobat una botiga de gachapons enormes i jo m'he agafat aquest, que són les galetes del dinosauri d'en Shin-chan. Sí, del Shin-chan. Bueno, de dinosaure. I l'Uri li ha tocat el dinosaure. I mireu que m'ha regalat... Bueno, no m'hi cap res més al bols, vale? El tinc que rebentar. M'ha regalat una Kitty boníssima, l'Oriolet. És que portava tot el viatge dient vull una Kitty, però no me l'agafava. I l'Ori em diu, te l'agafo aquesta. Que és més mona. Estem a un carrer que hi ha moltíssima gent i és super agobiant. Són les Rambles d'aquí. Gent. El millor de Kyoto i les altres ciutats és que no hi havia com aquestes massificacions. Ha arribat el dia que pensàvem que mai arribaria i és que no sabem on sopar. Hem anat a una zona com molt més local i menys turística, o sigui, ha sigut bastant maca de veure, la veritat, però hem arribat a una zona perquè jo estic buscant un bolso com una desesperada, si el trobo ja us ho ensenyaré, no vull agafar, i hem arribat a un lloc que és que, bueno, sí, hi ha restaurants així, però no ens donen la vibe. Llavors, no sabem on sopar. Estem mirant, l'Uri està mirant Google Maps, TikTok, no trobem res. Pensava que mai arribaria aquest moment. Clar, tampoc tenim gana. L'Uri em diu, agafem el sushi del súper i tal, i jo, és que no em ve de gust sushi del súper. L'altre dia li vaig agafar mania. Llavors, no sabem on sopar. Bon dia. Bon dia, team! Què tal? Com esteu? Bueno, una odissea el dia d'avui. Per què? Perquè deixem Tòquio, anem al Monte Fuji 2 nits i després tornem aquí a Tòquio. Què hem fet? Anar al següent hotel, deixar les maletes aquí per no haver-les de carregar al Monte Fuji per 2 nits. Però és que la gent aquí, els japonesos, ho posen tot tan fàcil. L'antic hotel, el que hem dormit avui, ens ha trucat en el següent hotel per deixar les maletes, per tot. Els d'aquí no ens han cobrat res per deixar-les 2 nits. O sigui, la gent ho fa molt, molt fàcil. I ara, cafè per obrir bé els ulls i anem cap al Monte Fuji.
a provar què tal aquesta aigua. Aigua del Mont Fuji. Look, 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 look. Welcome a la nostra habitació del Monte Fuji! La que ens feia més il·lusió d'hotel. A venir fins ara l'hem agafat amb Japanese style perquè així teníem l'experiència de dormir al terra. No sé realment per què és això. Sempre ho veia a les fotos i dic, ai, no sé. Però tenim vistes al Monte Fuji. Bueno, ara està tapat, com quasi sempre, però espero que en algun moment surti. Tenim un tatami on l'Uri vol practicar jiu-jitsu. Spoiler, no el practicarem. Ah, Yuri, tenim els mitjons en tipus tabi. Que monos! I el quimono que després us l'ensenyarem, però és que mira, m'encanten a mi. Aquí tenim per guardar el sofà i de més. Ja està! I us aneu ensenyant més de l'experiència. Quina il·lusió! Bueno, quin manjar són les 4 de la tarda i anem a dinar. Jo crec que es pensen que anem a sopar nosaltres. I, òbviament, fidel a les meves peticions, que són sempre el ramen i l'uri, el tonkatsu, no es diu? Aquesta vegada és arròs al curri, que els japonesos, jo no ho sabia, o sigui, em vaig enterar abans de venir aquí, els japonesos també treballen molt el curri. Jo pensava que era una cosa purament índia. I hem demanat també uns dumplings que tinc unes ganes de provar perquè es veien cruixents. Bueno, és que jo tinc molta gana. Sent les 4 de la tarda, anem a tastar una lloza d'aquestes que pinten. A veure, molt bona. L'altre dia, no sé qui li deia, que no hem fet cap àpat. Portem, què, 20 dies, quasi, al Japó, i mira que hem provat coses. Tot boníssim, i superbé de preu. És a dir, ara hem pagat 10 per persona. És que quin gust, de debò. Com que el nostre hotel està apartat, avui diem, ai, podem anar al súper i comprar coses com d'aquí, el menjar d'aquí, agafar-nos un sake, que és la beguda alcohòlica que prenen aquí, prendre-ho a l'habitació, no sé, vida tranquil·la, perquè encara són les 5 de la tarda, i ja quan anem a l'hotel, anem a l'onsen, a l'espa, i ens quedem a sopar. Així que a veure què agafem. Què pots trobar al súper del Japó? A veure, unes galetes com les del Juego del Calamar. Sempre tots tenen plats preparats, però en aquest cas de tonkatsu, que és el pollastre aquest rebossat, és que hi ha per tot arreu. Normal que sempre mengem, però és que està per tot arreu. I a sobre dèiem amb l'Uri, a casa no mengem mai de rebossat, però és que aquí el fan tan bo. Tot tipus de noodles i fideus. Oh, a mi m'encanten els packagings, són tan monos, me'ls emportaria tots per fer-me una estanteria a casa. Quan tingui el meu despatx de disseny, que són patates de raïm. Uau, que fort! Tot tipus de KitKats i estan obsessionats en barrejar la menta amb la xoco negra. Jo sóc anti. També tenen, aquest no sé de què és, però tots tenen de matcha, el de xoco negra està boníssim. Segur que nosaltres el tenim a algun lloc. Tenen molts tipus de te fred, que és la perdició de l'Uri, li encanten. Aquest KitKat tot arreu, que crec que me l'emportaré a casa perquè ho provin les de la feina o així, però és de pastís de formatge i és d'aquí del Monte Fuji. La nostra compra fruita i alcohol. Si és que són dues personalitats i són la nostra. No, en realitat mai bevem, però diem ens agrada, que va. Voleu veure l'expectativa versus realitat més real de la vostra història? Mira, aquí tenim l'expectativa i aquí la realitat. Que el Monte Fuji es veu 70 dies l'any, que la resta és boira, això. I mira, aquí està tallat perquè la gent no faci fotos. Bueno, this is the reality. Ara, ha de ser espectacular, veure-ho des d'aquí. En plan, la foto és increïble, realment. Bon dia! I no vaig despullada, que sembla que ho vagi. Ens acabem de despertar, ahir us vaig abandonar perquè, em va deixar d'anar a passar-me els arxius de la càmera a l'ordinador i us vaig abandonar. Però avui és un nou dia, anem a esmorzar. Aquí al Monte Fuji ens hem vestit d'esport com per anar a fer una caminadeta. Ahir estàvem sopant amb les vistes del Monte Fuji i veiem llumetes com la gent pujava, els refugis i de més. Era molt xulo. Òbviament no pujarem al Monte Fuji, no era la nostra intenció. Igual sí que fem una sortideta perquè els jardins de l'hotel o igual anem a la vora del llac, estem just davant d'un llac que es veu que és preciós. Les vistes de Monte Fuji igual a fer una bici, no ho sé. Ara sí, bon dia, que avui tenim un bufet com Déu mana. Mira, ja tinc calori devorant la truita. És que mireu, quina truita és perfecta. Aquí m'ha agafat pancakes pensant que hi hauria xocolata i no hi ha xocolata. És que aquí al Japó pràcticament no se'n troba tant com a Europa. Sí, en tenim a l'habitació que em vam comprar ahir. Aquí tenim iogurt amb salsa de mango, de fruits del bosc, una miqueta de granola, fruiteta i l'Uri gaudint. I ara em toca gaudir a mi! Què és de plan? L'Uri em diu, vols que t'ajusti el sillín? I jo, Uri, que vaig a l'Apso. T'hauria d'ajustar jo el sillín a tu. A fer una volteta pel llac. Mira, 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 mira'l. És maco, No es deu veure la càmera, però està ple de libèl·lules, ple. Jo passava en bici i em tancava la boca perquè dic que ara m'anirà una.
I ja tenim dinar. Vinga, quin vols? I el groc. Roca. Són enormes. Un dia més que et suden. Estem a un restaurant moníssim que sembla que estiguem a casa dels propietaris i són tan monos. L'Uri té molta gana perquè aquí al ser uns restaurants petitonets van una miqueta lents, però bueno, no ens queixem, Ens encanta. I mira, jo m'he demanat el katsudon per seguir amb la tradició. L'Uri, aquesta truita que fa una bona pinta, arròs fregit de ketchup. Perfecte. L'Uri li tira ketchup a tot. O sigui, qualsevol cosa, ell amb ketchup. Jo amb la Nutella. I el meu és un katsudon que es podia estar rebossat amb ceba, truita i arròs. Tampoc res pot sortir malament. Boníssim. M'estimes? És que els vídeos no sembla. Sembla que t'apartis, No sé. Que no ens separem. És que els vídeos no em demostren el seu amor. Està tot el rato així. I jo, Papa. Una vergonya. El primer, l'alumne exemplar, amb el Monte Fuji de fons. Noies, la realitat de les fotos del Monte Fuji. Cua per fer-se-la i aquí està ple de gent, tot això ballat perquè no es posi la gent i horrorós. Passant cotxes, horrorós. Però s'havia de fer. Teòricament ara anem a l'onsen de l'hotel i a mi, estic nerviosa perquè, no sé si sabeu, els banys termals d'aquí s'ha d'anar completament despullat i separan homes i dones i has de seguir un ritual que me'l vaig estudiar ara mateix perquè t'has d'ensabonar molt bé per entrar com purificada, ben neta, no sé què, òbviament entrar sense roba però alhora has de portar una tovallola que mai es pot mullar, bueno, unes coses que m'he d'estudiar i a mi em fa vergonya i l'Uri està preparadíssim, jo no sé. És que mira'l. Ai, la cosa és el ritual, tampoc es pot entrar amb tatuatges i jo en tinc dos, però que no els vegin. És una dictada. Tatuadíssima. És que no sé si fer-ho jo. L'Uri m'obliga perquè diu que si no m'arrepentiré, però és que em fa cosa. Van anar despullada. Imagina estranya una banyera calenta. Sí que estic posant com moltes paranoies al cap, ja ho sé, perquè és el més normal del món, però em fa cosa. No em vesteixo. We did it! Acabo de sortir de l'onsen dels banys termals japonesos i noia, tenia unes paranoies al cap perquè realment són uns banys termals però sense banyador, és a dir, vas despullat, però és que és completament normal. Sí que és veritat que abans i després t'has de netejar com molt bé tu mateixa, vaja, que et dutxes però en comptes de la teva dutxa pues has d'estar sentada amb cubells i coses així. Ui, quin sosturi! Mira, just l'Uri acaba d'arribar i al sortir t'has de tornar a netejar igual, però realment una experiència com uns banys termals nostres, però aquí a la japonesa. Sí que és guai perquè al sortir tens tot de productes per posar-te a la cara, que si el cabell i tal. I l'experiència és top. A més, hi ha la piscina interior i exterior normalment a la nostra hotel. Sí? T'ha agradat a tu? Sí. Sí, no? Sí, està guai. I a més, estava sol i he fet com tota la ronda sol. Després han començat a aparèixer tots els japonesos. Però sí, el meu també estava ple de japoneses. Incòmode. Bueno, no. O sigui, realment, no. Bones notícies. M'he pogut pesar i peso només 1 quilo de més. Però et pes només 1 quilo de sushi i arròs. Molt bé. Que ara, relax amb el Monte Fuji de fons. No sé si el veieu. Segueix tapat, però això, experiència molt top. Si veniu al Japó, la podeu fer. I si aneu a l'hivern ja... És que estava a la piscina de fora i pensava tant de bo estigués aquí nevat o així. Clar, a temperatures d'estiu, llavors no es nota tant la diferència. Bueno, nostre sopar, una mica de fruiteta i xocolata i un rotllet d'aquests d'arròs amb tonyina, perquè veieu que no només mengem fritanga i ja sopem i a dormir. Fins demà, que demà ja anem a Tòquio. Mua! Bon dia, estem veient la punta del Mount Fuji. No a baix, perquè hi ha boira, però estem veient la punta. Esmorzar. Cansada de fer 30.000 maletes i que no m'hi càpiga res. Adéu, hotelet. Adéu, Monte Fuji. Guess we are back in Tokyo. Anem a deixar les cosetes a l'hotel i a voltar una miqueta. Que són les 3 de la tarda, a veure si podem aprofitar que les botigues tanquen a les 6, a veure si segueix havent ambientillo. Mira, ja ens havien dit que les habitacions a Tòquio eren molt petites en general i vam prioritzar aquest hotel sobretot per la ubicació, és a dir, vam dir millor que estigui ben ubicat perquè així estem connectats a tot arreu, fàcilment. Doncs mira, s'entra per aquí, no? Aquí hi ha la... És que no pot obrir la porta perquè jo estic aquí. És literalment aquest passadís, que per sort està molt bé, en plan, l'hotel es veu nou, bé, ens han deixat fer check-in una mica abans, però és que no hi cabem, no hi cabem ni 2 persones. L'Uri ja m'ha advertit que aquí no obriré la maleta. I el lavabo, bueno, crec que hauré d'obrir la maleta aquí al terra, perquè és que si no, no hi cabem, literal. Però bueno, està molt net i està molt ben ubicat, o sigui, estem al costat del Shibuya Crossing, el pas de vianants. Així que ideal. Veràs, és que mireu les nostres maletes. Això és el que jo porto darrere.
no sé les vostres relacions, però la meva, l'Uri, és l'addicte a les compres, no jo, l'Uri. Les primeres setmanes a l'Uniclo ja es va fer una bona compra. L'altre dia vam venir aquí a l'Uniclo 2 hores, avui ja portem 1 hora. S'emporta tot això. Està mirant mitjons. Jo vaig més al gra, compro, ho deixo tot pels últims dies, així no carrego coses. No, si no passa res, només els estic explicant. Em fa molta gràcia. Hem vingut a un ramen que és conegut per la zero interacció que tens i literal és per no venir a parlar amb ningú, està separat per aquestes... I mira, tu no els hi veus la cara, t'ho agafen, t'ho serveixen i mira, estem tots iguals. Ja ens ho han portat, l'Uri volgut treure la barrera que teníem, però ja anem a sopar. Ah, quina gana! M'encanta el ramen de debò, m'ho menjaria tots els dies. La realitat de sempre sembla que no hagi començat i jo estic menja com una tortugueta. Toca esperar aquí. Aquest és el ramen que hem vingut, es diu Ichiran i n'hi ha a diferents llocs de Tòquio, o sigui, és una cadena, crec. Però crec que igual funciona una mica diferent, no sé, nosaltres hem anat al de Shibuya, molt bo. Mira que he provat ramens, no és el millor, però molt bo. I fa gràcia el mecanisme. I res, anem una mica de compres amb l'Uri, bueno, de compres, hem de comprar un detallet i a fer una volteta per aquí a Shibuya, mireu. Jo no sé, de debò, el hype que té al Times Square de Nova York i aquí, si és que és el triple, o sigui, és molt heavy a cada carrer, és molt heavy. Bon dia! Que maco. Aquí tenim la guia. Guia Saraiter. La realitat de visitar un temple a Tòquio és que està ple de gent a tot arreu, que no es pot ni passar. Mami, t'ensenyem el ganivet que t'hem agafat. Què és aquest? Mira que mono. Perquè em facis les cremes ben bones. Per tallar verdureta. Són boníssims. Mira, i la noia ha sigut encantadora. Ara m'ha donat la seva targeta amb el seu mail. Em diu, escriu-me si necessites ajuda quan estiguis a casa. I ai, gràcies, guapa. Noies, us vaig dir que jo venia aquí amb l'objectiu, bueno, no amb l'objectiu, però que una dels meus objectius era comprar-me un bolso segona mà de luxe que volia i era un Louis Vuitton a l'Speedy i crec que l'he trobat. Hem entrat a 30.000 botigues, a unes estava més car que si el comprés de primera mà, o sigui, molt fort, i ara l'he trobat, bueno, és que m'he fet un vídeo, a veure, amb aquest outfit queda com el cul, vale? Però és que és perfecte, no? I no estava tan car, estava al preu raonable i superbé, en plan no tenia pràcticament defectes. M'agafo, Uri. Després em diu a mi que si l'Uniclo, no sé què. Si no m'he entrat a 30 botigues, si no he mirat més de 100 bolsos, o igual si no estava he bé a preu però mirat més de no sé què, destrossat, vull dir, no volia. després sóc jo l'indecís. Que és un esforç molt gros. I és el meu cumple el dilluns. En el fons, ja ho he decidit, però s'està autoconvencent. Quins moments de tensió. Déu-n'hi-do. El anem a comprar? Crec que sí, És que m'he entrat a la botiga, l'he vist i m'he quedat així, rotllo. És com si Déu m'hagués aparegut i m'hagués posat al camí. Saps quan Mahoma va obrir els dos, com es diu, els dos mars, els dos oceans? Va separar, bueno, ja m'entens. Va separar, ha sigut com això, en plan, de cop, tot una revelació. Vinga, va, anem cap allà, anem a agafar-lo. A sobre la dona era molt maca, molt tendra. Una senyora, en plan, que tenia els seus bolsos allà perfectament escollits, saps, que no estaven atriturats. Tenia jaquetes de pell d'aquestes bones, també. Moments de tensió. Diu, no vol que li robin. Si hi ha algú, l'Uri fa jiu-jitsu, dic que li faci el mataleón, que és una posició, una clau, perquè el deixi al terra, que no em robin el bolso. No, és el meu primer bolso bo, així de marca, com de primera línia. Bueno, no, és que no és primera línia perquè m'estic comprant de segona mà, però és el meu primer bolso bo. Havia de ser aquí, si no era aquí, no havia de ser. Quins nervis. Sí, Que no és aquest? Sí, que és aquest. És la meva targeta. No volia. Noies, l'hem aconseguit i me l'ha regalat l'Uri pel cumple, que fort, perquè ja estava convençuda, deia, no, me l'agafo jo, el meu altre regal, no sé què, el meu primer Louis Vuitton, i és el que volia, quina il·lusió. Bueno, quan m'he enterat de que... Perquè la cosa és que jo anava a pagar amb la meva Revolut, i de cop l'Uri posa el PIN, i jo, què fas? Dic, no és aquest el PIN, que sortirà error, no sé què, i la pobra senyora, que quasi no parlava anglès, i l'Uri em diu, no, que és la meva, i jo... Començat a dir a la dona, no. Bueno, ja veuran el vídeo, però és que... I la dona, it's a present
estresen? I jo, sí! Ja tenim... L'Uri em diu, per què no l'estrenes? I jo, home, perquè avui no em queda bé, vaig massa colorida i massa colorful per portar-lo. Però ja el tenim, quina il·lusió! El viatge a Tòquio està acabant de la millor manera. A veure, no és per ser materialista, simplement era algo que em feia il·lusió i ara que me l'ha regalat l'Uri, que no m'ho esperava. Ara anem a celebrar amb una mica de sushi bastant de sake, no? Xin, a celebrar-ho! Hem vingut a un restaurant que fa una bona pinta. Ens el va recomanar el germà de l'Anna, una amiga meva que ell va viure aquí a Tòquio, i fa molt bona pinta, quasi tots són de tonyina, menys alguns de salmó. Sí, ens han dit de llocs que es menja amb les mans millor el sushi. L'Uri li encanta, a mi no. I ens has de sucar la part del peix. Si es veu que no pots sucar l'arròs, que majoritàriament la part del peix. És que l'Uri quan li agrada tant que Noies, que bo que hem dinat. O sigui, de debò, crec que és dels millors sushis que he provat mai. Mira que la pinta del restaurant a mi me l'havia recomanat l'Anna, que el seu germà, l'Anna Maragall, que el seu germà havia viscut aquí a Tòquio, i la pinta tampoc no matava moltíssim, perquè a mi em crida molt l'atenció per la vista. La pinta del restaurant, no dels propis sushi. Hem dit, el provem. Espectacular. Una tonyina que se't desfeia la boca. Oh, espectacular. Que bona. O sigui, de fet, volem tornar i mira que només ens queden 3 dies. És que el sushi que havíem provat fins ara eren com molt mazacote. Allò que se't queda a la boca i has de mastegar molt i se't fa com massa dens. I aquests eren perfectes, estan molt bons. I per exemple, agafaves un plat que eren 5 peces de tonyina, però parts diferents de la pròpia tonyina, i és que canviava i el sabor era... increïble, heu de venir. Molt bo. I està al costat del temple de Sensoji, llavors és perfecte per si fas turisme, doncs acabes allà i ja està. I ara l'hotel ha de descansar una miqueta, que després volem tornar a sortir. Sí, que ara apreta el calor. I jo vull canviar-me d'outfit per posar-me l'osso, bueno, no sé, igual Ja ho no. sabia, no? Igual ja demà. Sí que Demà. no, ho sabia 100%. Estàvem per aquí a Shibuya una altra vegada i no sabíem on sopar i hem trobat per Google Maps aquesta Smash Burger, que a l'Uri li venia a gust i jo encantada perquè m'encanten les burgers, que pinta superbé, té un 4,7. Nosaltres ens fiem molt, com veieu, de Google Maps. A veure què tal les burgers. Ara quan ens porti els burgers, que tenim molta gana, gravarem. Estem cansats del sushi i el ramen i hem agafat burger. El que té estar tants dies aquí al Japó, tu. Tela, quin cambrer! Mal de mano. Ens agrada tant menjar que em preocupa, A mi m'agrada menjar bé, però aquí és que no podem. Prova-la, Uri. Tela, que bona. És de Real Chara. Quina nota li dones? 9 de 10. 9 de 10. Millor que Vicio? És que les patates de Vicio a mi em flipen i la trufada de Vicio és increïble, Ens quedarem amb Vicio, que són catalans, a més. Perquè està molt bona, ens ha sorprès. I a més aquí al mig de Shibuya, així que ja ho sabeu. Bon dia i bona hora! Estem a l'endemà i estem al Tsujiki Market, no sé si ho he pronunciat bé, segurament no, que és el mercat del peix més important del Japó, juraria, bueno, com a mínim de Tòquio, seguríssim. Aquí darrere meu, antigament, era el mercat del peix on venien tots els majoristes a comprar-lo així. Juraria que ara no, tampoc em feu molt de cas perquè tampoc sóc aquí guia, són coses que he anat mirant jo, però això, tenim el mercat del peix on tenen totes les parades amb el peix més fresc impossible i el venen doncs, amb sushi, també hi ha carn de wagyu, bueno, hi ha de tot. Són les 10:30 i venim a esmorzar a dinar, perquè aquí a les 2 tanca, l'altre dia ja ens vam quedar fora, així que avui no pot passar això, i tinc a l'Uri fent un estudi de mercat. Aquest tio té 4,9 o 200 reviews. És que a tot això en Peldaños va venir fa res i ensenyava tot de paradetes que feien una bona pinta. A provar aquest nigiri de salmó. Superfresc. Quina bona pinta. Us ho he ensenyat? Mira, aquesta és la nostra safata, que és la part més greixosa de la tonyina, la mitjana i la menys greixosa. I la decisiva? El millor que has provat? A la mig. No, en sèrio? Ja ens l'hem menjat. Aquest és molt greixós. Ja marxem del market, teniu un vídeo de tot el que hem menjat al meu perfil de TikTok i estava boníssim. O sigui, jo de vosaltres faria parada obligatòria. Quan hem arribat, l'Uri deia, crec que això és tourist trap, que només serà per turistes. No, noies, o sigui, el producte està molt bo. Sí, és veritat que està ple de turistes, o sigui, tot turistes. És una mica car comparat amb, per exemple, Al restaurant que vam anar ahir, sí. Però està molt bo. Sí, està molt bo. I ara al final hem menjat un mochi que estava... Ens ha costat trobar mochis aquí. Aquí a Tòquio és més fàcil, però a altres ciutats dificilet. Però tot estava boníssim.
Estàvem al barri de Ueno i caminant hem arribat al barri d'Akihabara i és molt heavy, és la concentració, bueno, hi ha totes les botigues d'anime i manga i és un món, o sigui, hi ha un fanatisme darrere de totes les sèries i l'anime i no? Totes les botigues així. A més, hi ha una de gent, mira, sembla el pas de vianants a Shibuya pràcticament. Back a Shibuya! Correcte, no? Per anar a descansar una miqueta a l'hotel abans de marxar, que avui ens espera tute de nit. Noies, plan fallido. Hem anat a descansar a l'hotel, però després sortir, anàvem a un pàrquing de cotxes tonejats i així. Al final res, perquè es pot anar però no es pot tornar perquè està a mig d'autopista. I... A veure, jo tinc els meus dubtes. O sigui, és un pàrquing que està això, al mig d'autopista i amb tot de cotxes tonejats, és molt famós i tal. La cosa és que hi ha tot de tours. Sí, és una enganyifa per turistes i realment no es pot anar amb taxi o si t'ho fan perquè pillis el tour i a tot arreu et diran no vagis amb taxi que no podràs tornar. A veure, al final està aquí a 30 minutets del centre. Però bueno, és això, era veure la cultura, fan com quedades espontànies, gent que té cotxes que vol ensenyar. Però bueno, com que no podem anar aquí, doncs anirem de cita, menjar un ramen, a veure si anem a fer un còctel o prendre alguna cosa en un rooftop i passar-nos a bé que només ens queden 2 nits aquí. Només, Déu-n'hi-do. Només, ja està, ja s'ha acabat. Hem vingut a menjar un ramen de carbonara. Fa molt bona pinta i l'Uri és catador de carbonares i jo catadora de ramen. Quina bona pinta. Review. Jo el recomanaria? No, jo no. O sigui, sí, està bé, però ramens, he vist menjar un ramen normal i corrent, no innovis. A veure, hem menjat molts ramens i aquest com a original és un rato. I com a innovador. Jo si has menjat molts ramens, portes molts dies aquí, però és curiós. Bé, no ho trobaràs a altres llocs. Però està bo, està bo. I són fidels als ingredients originals. Això sí. Penúltima nit a Tòquio. No! Anem a menjar un crep per celebrar-ho. Bueno, no per celebrar-ho, per despedir-nos. Mireu on hem vingut. A jugar a béisbol. Hola, molt bé! Molt bona! Home run! 5 partides de Mario Bros després, on he guanyat jo totes. Estic molt alterat, em posa molt neguitós això de perdre. Perquè el guanyo i no vol que jo el guanyi. No, però és que tinc molta sort. Sempre anava primer jo, llavors al final sempre, a la recta final, em tirava alguna merdeta. Per baixar l'ansietat anem a intentar treure-li això a la Sara. No hi ha fallos. Oh! No, fatal. No agafa. Sí. No agafa. Va, Kelly. Sara, ho tens allà. No, és que em fa ràbia. O sigui, a mi tornar a fer un altre partit em fa ràbia. No, ja tot sigui per posar-ho al bolso nou. A tomar por culo. Quina ràbia. Bon dia i últim dia a Tòquio! Les nostres vistes. Tòquio, plovent. Nosaltres, sense paraigües. Jo ho havia vist, m'ha donat per veure el temps, perquè dic, farà sol com sempre. No anem de ficar, perquè els altres dies també plovia i no... Clar, jo he mirat i ficar, plourà una miqueta, un poquet, i jo dic, vale, no agafo ni el paraigües, perquè l'hauré de carregar jo, i em fa una mandra que flipa. L'únic que ha de carregar ell. Ens ha plogut, no tenim paraigües. Però aquí plou com molt ràpid, o sigui, molt intens durant un rato i després para. Que estic estrenant el bolso, noies, olor a cafè perquè li vam posar perquè s'anés l'olor a humitat que s'olorava d'antic, bueno, antic, sí, a tancat. Però bueno, nenes, el volia estrenar aquí al Japó, últim dia. A veure què fem. Aquestes són xules, no, Sara? Sí, per anar a Borriac, sí. No sé si us sona aquest carrer, però sabeu on tornem a dinar per despedir-nos? Katsudon! Broma? Com que Sunday and Holiday closed? Si no és un holiday? Bueno, a Espanya sí, perquè és el 15. Ah, no, estem a 16. Està tancat. Un altre lloc, a Katsudon. No, és que jo volia aquest. Segur que hi ha de bons. Opció 2. A veure què ens sembla. Part 1 del plat, la miso soup sempre. I en aquest cas, enciamet, que ens anirà bé. Perquè això sempre ho trobo a faltar. I tenim katsudon. Quina bona pinta. Estem a una botiga que tots són 100 iens, perquè us feu una idea, 170 iens són 1 euro. És a dir, doncs, tots són 60 cèntims. I m'he agafat això, moníssim, per posar-me al meu bolso. De cara més a la tardor o l'hivern. I aquest cúter, és que sembla que estiguis a Shein o AliExpress, però en persona. És que, tu creus que això és 60 cèntims és un cúter moníssim, o 70, no ho sé.
L'Uri també ha arrasat, bueno, és que som dos compradors compulsius, la veritat. Maletes fetes i anem a per l'últim sopar i últim pla del viatge. Ai, no m'ho puc creure. Però bueno, anem-lo a fer guai, divertit i memorable, sobretot. Curiositats del transport públic aquí al Japó. 1. Ningú parla. Pràcticament som dels únics que està parlant i el metro està ple. No només ningú parla, sinó que tothom està mirant el mòbil, ningú es mira entre si. Està com mal vist mirar. Ningú et mira la cara, sí. No, però està mal vist mirar com els altres. Perquè a nosaltres ens queda molt l'atenció, saps? I veiem allà gent que va vestir diferent, o jo què sé, és així, peculiar. Són molt educats amb això, en plan, intenten no mirar-te mai. I nosaltres mirem. No envaeixen l'espai dels demés, és a dir, estan en el seu lloc, no pleguen ni les cames, saps típic que es senten com jo m'estic sentada ara mateix? Doncs ningú està sentat així perquè intenten no crear l'atenció, no envair l'espai dels demés, es posen les bosses, els bolsos sobre seu, mai com al cantó, no sé, la gent no menja, ni beu, ni res. Bueno, sí, potser menja, però molt discretament. Molt discretament, sí, que ningú el vegi. Amagat en una bossa, així fan... Per entrar i per sortir del metro es fan files individuals, en plan files índies, per entrar i per sortir és molt curiós, en plan veure una estació com hi ha files índies, és molt heavy, i tothom s'espera que surtin les persones per entrar. Són files japoneses. És que això, que tothom s'espera que surti la gent del metro per entrar, cosa que s'hauria de fer a Barcelona, però hi ha molta gent que no es respecta, doncs aquí ho respecten tots. Funciona ideal, o sigui, la senyalètica és increïble, està tot superben senyalitzat, hi ha metros a cada moment, tots supernets, funcionen superbé. Però està tot molt ben senyalitzat perquè alhora tens 30 sortides per a una parada. Shibuya, que és de les grans, aquí nosaltres estem amb la 15 Line, tens la A10, o sigui, de A1 a 10, B1 a B10 també, C1 a C10 i totes van a un lloc diferent. I si surts per una malament potser no pots anar caminant perquè hi ha una via pel mig, alguna cosa. És un lío perquè no ens ho coneixem, però alhora acabes trobant la sortida, o sigui, està molt ben senyalitzat. Sí, això sí. I ara ja anem a sopar. Ens queden 15 parades o així. Anem a sopar, que no són ni les 6, Déu-n'hi-do. Són les 5 i 11, per ser exactes. Però és que avui tenim el dia ajetreado. Mireu on tornem a estar, el sushi d'abans d'ahir, és que no podíem fer una despedida millor, Uri? Són les 6 de... No, ni les 6 de la tarda, però avui estem solets, així que a tope. És que a l'Uri li van dir que els sushi es menjava amb les mans i ja els perillos no sap el que són. És el lloc de sushi, no l'hem trobat a cap TikTok ni res, ens el va recomanar l'Anna, com us vaig dir, així que només el sabreu vosaltres, els fidels de YouTube, no penso penjar-lo ni a Insta, només la gent que em pregunti. Ara anem en busca d'un postre i a per l'últim plat. Anem a provar, a veure què tal, aquests red beans. Perquè la pasta a dins no utilitzen xocolata per fer-ho més dolç, sinó utilitzen red beans. Ara no sé com traduir-ho. No està dolent, però amb el fàcil que seria ficar-li xocolata. Volíem portar tota la maduixa. No he perdit. No està malament. És mal. Un culpes. Clar, acaba de menjar. No t'ha de sentar. Ens està matant, ens està tancant aquí. Mireu, hem dibuixat els... Mira, el dofí de l'Uri. Aquest és el dofí de l'Uri. L'ha pintat ell. Mireu, la meva papallona. És aquesta. Com dos nens petits. Estem jugant a l'escondit amb la Sara i no em troba. A veure si veiem on està. Ai, per gravar, Noies, el Team Lab ha sigut molt guai. Sort que hi hem anat, que hem fet un planazo aquesta última nit aquí a Tòquio. Hem marxat, la veritat, de la millor manera. Sí que és veritat, és com que treus el nen que portes dins i sí que és veritat que hi havia bastants nens i bastanta gent, però ens ho hem passat superbé. De debò que si us sobren dies a Tòquio jo crec que val molt la pena anar. I res, noies, ja em despedeixo de vosaltres d'aquest vlog. Ara estem tornant a Shibuya i anirem a fer alguna partida de Mario Kart o alguna que l'Uri vol la revanxa. Però de debò, m'heu fet molt feliç aquests dies amb mi aquí a YouTube. Moltíssimes gràcies per seguir
seguir tots aquests vídeos. Us penjaré l'itinerari i el viatge a Instagram, qualsevol cosa, seguiu-me, pregunteu-me, escriviu-me, el que vulgueu. Si us han agradat aquests vídeos, doneu-li m'agrada, subscriviu-vos al canal i moltíssimes gràcies de nou per ser aquí, perquè m'heu fet molt, molt feliç. Us estimo moltíssim i fins la pròxima! Adéu!